Plataforma Educativa va néixer l'any 1994 com una organització d'economia social que actualment aglutina diferents entitats d'iniciativa social sense ànim de lucre. Comparteixen un objectiu comú: millorar la qualitat de vida de les persones en situació de risc o vulnerabilitat. Aquestes organitzacions estan especialitzades en infància, adolescència, atenció a les dones, discapacitat, malaltia mental, acolliment i atenció a les famílies, inserció i orientació laboral, formació, voluntariat i cooperació al desenvolupament. Des de Plataforma Educativa oferim suport a aquestes entitats, treballant conjuntament amb elles per ajudar a generar noves oportunitats a través del reconeixement de les persones que tenen. Acompanyem les entitats en gestió del sistema de qualitat, seguretat i salut laboral i responsabilitat social corporativa, internacionalització i cooperació al desenvolupament, gestió del coneixement, recerca de fonts, ètica i compliance, digitalització i tecnologies de la informació i comunicació, gestió de recursos humans i formació, administració, finances i suport jurídic, participació i voluntariat. Les entitats de Plataforma Educativa atenen anualment a més de 10.000 persones. Sumen més de 1.000 professionals que presten els seus serveis en els més de 150 recursos distribuïts en el territori català. Valors com la justícia, la complementarietat, el compromís i la transparència defineixen la manera de treballar de Plataforma Educativa, amb l'objectiu d'innovar constantment per trobar la millor manera de lluitar per aconseguir justícia social i la igualtat d'oportunitats per tothom. Participem en xarxes d'àmbit local, estatal i internacional per promoure la innovació, la col·laboració i l'intercanvi d'experiències en l'àmbit social i educatiu. Compaginem l'activitat principal desenvolupada a Catalunya amb presència a diferents països: Marroc, Guatemala, Senegal i Mèxic, així com la participació en diferents projectes internacionals amb entitats sòcies. A Plataforma Educativa, les persones estan al centre de tot. Per això, les diferents entitats que en formen part treballen complementàriament i col·laborativament amb l'objectiu d'optimitzar recursos, aprofitar l'expertesa i créixer en innovació social per millorar els serveis que s'ofereixen. Plataforma Educativa, reconeixent persones, generant oportunitats.